manen els pares. Manen els pares. Nosaltres, següent, això seria un altre dels aspectes aquest. Nosaltres hem de, no hem de qüestionar les decisions que ells prenguin. Són unes altres persones, són el nostre fill, la nostra filla, el nostre gendre, la nostra jove, tenen una altra manera de fer i nosaltres hem d'acceptar-ho, perquè les coses parteixen d'unes premisses diferents i ho fan diferent. I si tu ara llegissis el que pretenia Ferrer i Guàrdia a les seves escoles, ho podries calcar, gairebé calcat, el que ara aquí a Sant Cugat o altres llocs volen ser aquestes escoles lliures, escoles actives. És el mateix. És el mateix. O sigui, t'ho firmarien qualsevol escola lliure d'ara. T'ho firmarien. A la natura, sense notes, sense notes, sense avaluació, sense competències, tot això portem... I al costat d'aquesta corrent que hi ha ara i que hi havia fa 150 o 130 anys, doncs hi havia els que no, els que volien les notes, els que volien l'ensenyament religiós. Estem parlant d'escoles, i després hi ha l'educació a casa. A Silicon Valley, és a Califòrnia, on es gestionen molts dels programes i molta de la tecnologia aquesta dels mòbils, de les tablets, de totes les tecnologies de la informació, allà, els que treballen allà tenen molt clar que volen una escola que no toqui un ordinador fins als 12 anys. Que tenen prohibidíssim, fan firmar a les cangurs, que quan, si lloguen una cangur o una dona que estigui amb els seus fills, que no usarà el mòbil mentre estigui amb el nen. Saben els perills que té l'addicció amb físics per la vista, pel desenvolupament cerebral, que té un mal ús d'això. I en canvi aquí, alegrement, amb la ignorància que estem, és possible que estiguem fent grans disbarats. Hi ha un corrent de pensar que ens està dient a tothom, d'una manera molt sibil·lina, a vegades directa, a vegades indirecta, a vegades amagada, que l'única edat que val la pena ser viscuda és la joventut. La maduresa i la senectut no valen per res, ets un carrossa, però la infantesa tampoc. Però, bàsicament, el nen el que busca d'una cosa per jugar és que pugui experimentar, que pugui provar coses. I moltes vegades els avis comprem una joguina que ens ha costat 70, 80, 200 euros, que no es pot jugar a res, no es pot experimentar res. Allò no serveix per jugar. Serà molt bonic i la caixa serà molt grossa i ens haurà costat molts diners. Però allò no li aporta res al nen. Han d'experimentar, han de provar, han de jugar, han de tocar, han de... I a vegades em deia a mi un... el carnisser, doncs jo vaig a comprar la carn, diu, el meu nen, era petit, un any i mig, dos, diu, ha jugat més pels Reis amb tots els papers dels regalos que amb els regalos dels Reis. Oh, clar, perquè el paper li deixaves arrugar, doblegar, fer bosses, podia experimentar. No, bé, doncs, reflexions sobre això també. Els nens han de ser nens, deixem-los ser nens i nenes, que juguin, que experimentin, que toquin, que remenin, que se'n puguin jugar amb terra, deixem-los, ai, s'ha embrutat el vestidet. Bueno, doncs no li posis un vestidet, que et sàpiga greu si s'embruta. Perquè els nens han de jugar, home, per això són nens.